Kiko Brau, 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 Kiko Brau. La tècnica del brau són alls, com podeu veure, ceba, un poc de tomàtica i bé, i molt de peix, com ja ho vinc aquí posant, i després aigua, que estigui bé de sal, i fem un sofridet, després posem el peix i posem l'aigua. I qui ten bull? Quin tipus de bull? Bé, amb això sí que fa molta via, però una horeta més o manco. I després ho escolau? I després ho escolam i aquí tenim una olla escolada que quan mos demanen brau els anem donant. Aquesta secció també és nova d'enguany? No. Aquesta secció és de tota la vida. És la primera, però... antes de venir, ja la fira si ja em pugui, ja hi havia aquesta secció, sí, però... que feien només brau. Però fa la secció senyalitzada i autònoma. Ah, bé, exactament, d'enguany l'hem fet autònoma. Amb un cap visible, aquest tu? No, en Vicenç i jo, som tots dos.